normals. La llengua és una clau per obrir una porta, i aquesta clau la utilitzes o no, però si la tens no te la lleva ningú. Jo crec que qualsevol aprenentatge, el que siga, i no només llengua, sinó en general, sempre serà positiu. I al final és una manera de cohesionar, és una manera de poder accedir a moltes més comunitats, de poder tindre una rebuda molt més acollidora en segons quins llocs. És una manera, al cap i a la fi, de trobar un element més de cohesió en la societat en què vius. Per tant, parlar valencià, evidentment, no és molt estrany que una persona canviï el 100% de llengua en tot el seu entorn, però, torno a dir, és una clau. I aquesta clau, com que se tindrà sempre, és millor tindre-la que no tindre-la. Que no tinguen por a cometre errors a l'hora de parlar en valencià en qualsevol persona i que escolten molta música, que això sempre ajuda. Bueno, i respecte a la gent que encara li costa parlar una mica en valencià, pues jo crec que a tothom sempre li agrada molt quan algú ho intenta, encara que siga amb algunes cosetes que estiguen malament, no importa, perquè al final no estem fent un examen i quan més practiques, pues més sabràs. Així que, bueno, ara jo ja sols vull viure a un lloc on es parli català, perquè m'encanta. Així que pots canviar molt en poc temps. No te preocupis, parla valencià tot el que puguis. Consells per al qual els costa canviar de llengua? Pues que estiguin a la piscina i es deixen de prejudicis. Pues igual que els agrada anar a Portugal o a Londres i xapurrejar l'idioma, que aprofitin i facin una ruta per les muntanyes d'Alacant i s'atreveixin a demanar en valencià un bocata de salsitxes i un herbero per almorzar en el primer bar que trobin.